projecte de la Ona de Sant Sebastián és un projecte que té a veure amb una infraestructura d'energia, de producció d'energia amb les ones, té a veure amb una intervenció efímera davant del Cursal en la platja de la Zurriola, però té a veure amb la música interior, amb la interacció de la gent, amb que cada un dels punts d'aigua salada té una direcció IP i que això és un món digital amb interacció amb la societat, la ciència i la ficció. Per nosaltres va ser dir, bueno, no intervendré en la ciutat, intervendré en la font d'energia més forta que teniu, que és aquest mar, és aquest oceà amb aquestes ones extraordinàries. Les ones han produït una cultura surf en aquesta ciutat, però també poden solventar i fer que aquesta ciutat estigui off the grid. I la primera idea és situar una planta de generació d'ones, un domotriz, al mar, a 2 milles de Sant Sebastián. Imagineu-vos aquella imatge d'abans on els vaixells anaven al mar a portar el peix al mercat del peix. I ara som nosaltres els que anem a buscar energia i tornem al mercat de l'energia a injectar-la en la ciutat. No? I la ciutat, de sobte, està fora de la red, no? Fora del consum, no? Fora del consum i del control i de la crisi. No? Com fer-ho? Instal·lem 120 pols de fibra de vidre que es mouen i que no són un problema per la mar i per les ones d'ells, i aquesta fibra genera una ona artificial de 230 metres per 35, del mateix tamany exactament que el Cursal. El Cursal és de vidre i la ona és d'aigua salada, i s'estableix aquest diàleg edifici-ona, ona-edifici, on la gent podrà entrar a dintre, interactuar amb ella. És una ona amb sensors de presència que fan que l'aigua salada surti en diferents moments en els que la gent interactua. Per tant, l'arquitectura és plataforma de la cultura, genera espai, genera urbanitat, comunica una idea molt forta de l'energia del mar, i com a punt final tens la planta que científicament està produint aquesta energia. Dels nostres 10 anys d'estudi, aquest és el primer projecte que, com a òpera, suma les nostres línies d'acció des de la ciència a la ficció.